Hola. Però tu no ets el de la foto. Quina foto? Mare meva, com ens enganyeu els homes amb aquestes pàgines d'internet. A veure, jo havia quedat amb una noia que portava una flor vermella i era per donar-li això. Ah, no, jo no... Tu no... Hòstia. La segona vegada que m'equivoco de persona aquest mes. Ah, sí? Jo també. Sí, t'ho juro. Bueno, tenia una cita amb un noi que resulta que no és el que tocava. I a sobre se'm va presentar la xicota. Uf, vaya situació. És desagradable quan t'equivoques de persona. Sí, jo crec que la vida està plena d'errors, És dura, Mira, jo avui mateix m'acabo d'adonar que encara tinc 2 mesos pendents de llum per pagar. Sí, i amb això que estan fent de les retallades i pujades d'IVA i impostos i, bueno, tot això... És que estic del govern fins als pebrots. Són una colla de lladres. No em parlis de lladres, que mira, aquest dia mateix em van robar plena llum del dia. Però és que ningú va fer res, ningú. No et pots fiar de ningú. Només de tu. Estic a dieta, però... Bueno, no pels quilos que em sobren, que és obvi que no... Va, per una cosa de salut, però... En vols? Anem. És de fresa? És bona, la xocolata. I és més terapèutic que no aquest sedès d'autoajuda. Jo em vaig comprar 2. Repeteixi amb mi. Soc suficient i infinita. Soc suficient i infinita. Jo també he necessitat ajuda professional últimament. En sèrio que vas contractar una prostituta per explicar-li els teus problemes? Bé, jo no puc dir que estigui millor, Si fins i tot havia pensat de tirar-me del pont del Llobregat. El pont? El pont no és mai una bona solució. A més, el pont hi va parar la mala gent. I el Llobregat està fet una porqueria. Per cert. I aquest sobre? No era per tu, però ja tant se val. Era per una noia que volia fer un canvi d'identitat. Un canvi de vida. Hobbies. Ciclisme i pintura. Ostres, mira com fa de temps, que vull anar amb bici, jo. I no ho faig mai. I pintura de petita m'agradava. Idiomes, anglès, rus i alemany. Collons. Ja el volia jo, per mi, aquest canvi d'identitat. Per tu, no t'agradaria estar en la seva situació. T'he d'estar molt necessitat per fer això. A més, tu pots anar en bicicleta i aprendre rus sempre que vulguis sense necessitat d'aquestes coses. Sí, això és veritat. Ai, mira això. Plat preferit? Sushi. Em sembla que no l'he provat mai. No has provat mai el sushi? Aquí al costat hi ha un japonès que em deu un favor. T'animes? I anem? Sí.